Avui anirem a veure el Gorg Negre de Gallifa. Per arribar-hi, sortirem de Caldes de Montbui en direcció a Sant Feliu de Codines per la carretera C58. En arribar al poble, ens dirigirem cap al cementiri, des d'on prendrem una pista forestal que ens durà a prop del nostre destí. Un pic arribats al punt i ben deixat el cotxe, a la dreta veurem una pista i al seu costat el camí que haurem de prendre. Aquest camí s'endinsa a la boscúria i va baixant tot buscant la llera del riu. Compte perquè hi ha algun tram amb arbres caiguts pel mig, els quals haurem de sortejar. Més endavant trobarem un desviament a l'esquerra, el qual ens portarà cap al Gorg Negre. El camí remunta amunt, però arribarem a un punt en què a la dreta ens surt el corriol que ens hi portarà directament. Després d'una forta baixada, trobarem la riera de Gallifa i a pocs metres més amunt, el Gorg. Mireu quina meravella de lloc! Hi ha ganes de quedar-se una bona estona contemplant les meravelles que ens dona la nostra mare natura i fer-hi un mos, això sí, deixant-ho tot net i polit, millor del que ens ho hem trobat. Doncs bé, després d'un bon entrepà acompanyat del dolç cantar dels ocells i de les granotes, tornarem sobre les nostres passes cap al cotxe, tot veient, per les clarianes del bosc, les imponents cingles de Sant Sadurní, que els anirem deixant enrere. Arribats ja al cotxe, travessarem la pista per on hem vingut i recularem uns 100 metres enrere per una que ens surt paral·lel a aquesta. Passarem pel costat del que queda de la masia de Can Polvorer i a uns 20 metres trobem l'ermita romànica de la Mare de Déu del Grau. Aquesta església d'una sola nau rectangular, capçada per un absis semicircular i un petit campanar d'espadanya, fou documentada per primer cop l'any 1227. Degut a la precarietat de l'obra, al llarg dels anys va sofrir moltes consolidacions i reconstruccions. Avui en dia la trobem pràcticament en runes, quasi sense sostre i amb la porta tapiada. Bé doncs, vist això, tornarem sobre les nostres passes cap al cotxe i fins a la propera. Ep, si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.